De bruixes al Mallol n'hi ha un vol. De bruixes a Sant Privat n'hi ha un cabassat. No sé si tots i totes els que esteu aquí coneixeu la dita, però el que sí sabeu uns quants és qui sóc jo. Em dic Estruga Maigarden i des que tinc memòria sempre he sigut posseïdora de certs poders màgics que m'han permès practicar encanteris, cures, arts ocultes i el que molts en diuen bruixeria. Aquesta vall ha estat sempre a casa meva. La seva terra i els seus boscos m'han donat tot allò que m'ha calgut per fer els meus encanteris. Us pot semblar estrany trobar-me aquí avui, ja que corren històries que diuen que ja fa segles em van portar a judici per les meves pràctiques i em van condemnar. Alguns diuen que a la forca. D'altres a la foguera. Però aquí em teniu. I ara coneixereu la veritable història de primera mà. Tot va començar fa moltíssim temps. Broken sundown, fatherless showdown. Garden herbs rolling in bottles, sip, yeah, I suck dick, lose grip on gravity falls. Sky blinding, crumbling walls. Never sweep away my memories of children's things, a young mother's love before the yearning song of flesh on flesh. Ja n'hi ha prou d'aquest deliri. M'he passat una mica massa enrere. La història que us vull explicar comença uns milers d'anys més tard. Va haver-hi un temps en el que a casa meva venien persones dels pobles més propers i dels indrets més llunyans. Venien perquè els ajudés amb els seus problemes en general i en assumptes d'amor en particular. Jo era una dona respectada i tot anava segons l'ordre natural de les coses fins que em va visitar l'Elisenda de Mas i Cern. Aquella dona me la tenia jurada. Encara no sé per què, però em va denunciar i va fer que em vinguessin a buscar per jutjar-me. I aquells no eren temps en què una dona com jo tingués cap garantia de rebre un judici gaire just, que diem.
Els anys van passar, em vaig barrejar amb la gent del camp i em vaig dedicar a la pagesia. Degut als meus coneixements de la terra i els seus fruits, se'm va donar força bé. Així, amagant les meves arts, vaig viure tranquil·la i, per què no dir-ho, força avorrida, fins que més d'un segle després vaig conèixer un noble de sang i d'esperit, en Francesc de Verntallat. De bon principi, vaig saber que seria algú que faria coses importants per aquest lloc i per la seva gent. Així que vaig decidir unir-me a ell per poder fer-les junts. Eren temps en què els pagesos ens deien remences i estàvem subjectes als senyors feudals en tractes abusius. Verntallat va lluitar al costat dels pagesos per combatre les injustícies i canviar l'ordre de les coses. El conflicte entre els pagesos i els nobles va acabar quan Verntallat va firmar la sentència de Guadalupe. Aquest document va ser el primer de la història que defensà els drets dels pagesos davant dels senyors feudals.